Anem a parlar del llibre Déus, herois i mites de l'antiga Grècia. L'autor d'aquest llibre és Jesús Cortés, els dibuixos de Camilo Valor i editorial Promeda. Aquest llibre té 217 pàgines que tracten sobre mites de l'antiga Grècia. El llibre conté mites molt coneguts com el rei Mides i el taló d'Aquil·les. El rei Mides parla sobre un rei que va aconseguir el seu desig. Aconseguirà el rei la felicitat amb el seu desig? I el taló d'Aquil·les parla sobre la història d'una mare que va fer el seu fill immortal. I entre altres... 3. El vol d'Ícar, que tracta sobre la història d'un pare i el seu fill que volen lliurar-se de la condemna. Aconseguiran Ícar i Dèdal eixir de la torre? Aquesta història tracta sobre Perseu, fill de Zeus, el qual va ser enganyat per Polidectes per voler casar-se amb Danae, la qual era la mare de Perseu. I així finalitza el book trailer del llibre Déus, herois i mites de l'antiga Grècia.